Aquest cap de setmana Escó ha celebrat la festivitat de la patrona local, Santa Paulina, amb la tradicional paella popular. Una trobada que va aplegar més de 700 persones. Enmig de les muntanyes de Mas de Prades, un entorn ubicat al terme municipal d'Escó amaga l'ermita de Santa Paulina. Un paratge natural que dissabte va acollir la tradicional paella popular que se celebra en honor a la patrona i a la qual van assistir més de 700 persones una jornada lúdica organitzada per la Comissió de Festes d'Escó. Anys són els mateixos actes, però més o menys mirem de coordinar doncs, encarregar els que viure, cridar la cuinera a veure si pot vindre i cridar el grup musical, el Malambos, que és el que ve cada any, perquè faci el ball de plaça, parlem amb el mossèn per fer la missa i tot això es fa amb un mes o me, més o menys de temps. La missa en honor a Santa Paulina va encetar els actes de la festa, oficiada des de la mateixa ermita, aquesta va quedar petita per acollir els filigresos que van sumar-se a l'acte litúrgic. Per altra banda, una de les novetats que s'han incorporat aquest any ha estat la possibilitat de pujar des d'Escó fins a Santa Paulina amb cavall, una opció que va posar a l'abast de tothom el nou club hípic d'Escó. Per ser el primer cop que fa la pujada a l'Ermita hem tingut nou cavalls jogats, jo una altra la donem molt positiva perquè, la veritat, el primer any tampoc esperes que, que sigui un èxit de, de molta gent i la veritat que molt contents. Vull dir, inclús la gent que ha vingut en els cavalls jugats han disfrutat, els hi ha agradat i molt bé, molt contents. Però on es va viure l'ambient previ al dinar popular va ser a les taules que s'estenien al voltant de la paella i on els esconencs i esconenques van gaudir d'un dia de festa i germanor. Sobretot, fer temps fins a l'hora de dinar, que no va ser fins a les dues quan van començar a repartir les primeres racions de paella. No, hi ha 30 quilos de sèpia, 10, no, 15 de pol, 20 de musclos, 30 de costella i conill. Conill hi ha uns 50 o 60. I, què més, bueno, i després l'oprimentó, el julivert, els alls, i bueno, hi ha bon, bon d'allòs. Les temperatures dignes